La Festa Major de Borgonyà s'ha pogut celebrar finalment assegurant totes les mesures de seguretat i distanciament davant de la pandèmia del coronavirus. Una Festa Major que va començar, com és habitual, amb el pregó. Aquest any van a càrrec dels Picats de Borgonyà, que aquest 2020 es van emportar el primer premi de carrosses al Carnaval de Torelló. Un honor que els va valer ser els pregoners de la Festa Major. Al final no és quedar-se a casa, és sortir, la vida sigue. I tenim que aprofitar-la. Home, les mascaretes, la seguretat, la consciència dels que organitzen i la veritat agraïm molt a aquesta gent que estigui així, que sigui tan conscient de tot el que passa i també agrair que puguem sortir i que puguem disfrutar. Molts habitants de Borgonyà van sortir a gaudir de les festes i van aprofitar per fer una mica de Festa Major. Consens general a favor que el pregó el fessin els Picats i ganes de celebrar Festa Major. Creo que sí. Y dentro de lo que cabe, para la Fiesta Mayor, que es muy petita, pero se fan cosas, o sea, creo que está bastante bien, ¿eh? Bueno, doncs aquest any s'ha d'adaptar amb tot això del Covid, però almenys es podrà fer alguna cosa, que és interessant. El pregó d'aquest any ha estat dels Picats de Borgonyà, que ha aconseguit el primer lloc de les carrosses del Carnaval de Terra Endins de Torelló, i bueno, doncs un honor, no? Jo, com a participant i que hagin estat els pregoners, m'ho trobo perfecte, fantàstic. Des de l'Ajuntament de Sant Vicenç de Torelló expressaven la seva satisfacció per haver pogut celebrar la Festa Major de Borgonyà i tal com s'ha desenvolupat. Canvis generals normalment durava dos caps de setmana, aquest any ho hem compromit amb un sol cap de setmana i s'han hagut d'anul·lar activitats que eren clàssics com el partit de la Festa Major, el concert, el guateque, per tant sí que és una Festa Major més reduïda, amb menys activitats, però que tots els públics podran gaudir-ne, per tant és una Festa Major adaptada a la situació que tenim. Però al final és Festa Major i per tant el que volíem fer i el que ha fet la Comissió de Festes doncs, és preparar tots els actes i activitats amb les majors mesures possibles i sobretot fer que la gent de Borgonyà gaudeixi de la Festa Major, surti al carrer i pugui gaudir de la cultura que ben falta ens fa. Un dels punts forts de la Festa Major va ser la posada en marxa de la màquina de cinema Ossa, restaurada durant 7 anys i que dissabte va oferir dos passis de cinema abans del concert i el fi de festa.